Anem a veure com podem posar la pantalla dividida en dues, tenint dues aplicacions diferents, una a cada meitat de pantalla o la distribució que vulguem. Posem en funcionament, d'acord? Per exemple, un navegador. Tenim un navegador ja i ara en volguéssim, per exemple, un altre navegador o una altra finestra. Anem al Home. Anem a aplicacions i engeguem, per exemple, un altre navegador. Però en lloc d'engegar-lo, premem sobre el navegador, sobre el programa que volem, i un cert moment se'ns desplega un menú i ens diu, el primer de tot, si ens fixem, ens diu a quin costat de la pantalla el tenim. Ens partirà la pantalla en dos. N'hi diem, per exemple, a l'esquerra. I ara, dels programes que tinguem engegats, ens dirà quin volem a l'altre costat. En aquest cas, només en tenia dos, doncs aquest navegador. Ja tinc la pantalla partida en dos. Dependentment, puc fer anar una o puc fer anar a l'altra. D'acord? També podem canviar la grandària. Si ens posem al mig, hi ha una barra que ens podem desplaçar i podem fer un dels navegadors o una de les parts més grans que l'altra, en funció del que nosaltres puguem interessar. Aquesta seria una de les maneres de fer-ho. L'altra manera és a partir d'obrir dues aplicacions i triar. Tanquem. Esborrem tot. Tornem a fer la mateixa operació. En aquest cas, obrim un navegador, busquem les aplicacions i obrim un altre navegador. En aquests moments només veiem un dels dos. Si nosaltres premem en el quadradet aquest d'aquí a la dreta, ens diu si volem dividir, divideix. Tenim el centre, per tant fem divideix i ens diu quina aplicació volem. I ens torna a fer exactament el mateix, ens torna a dividir la pantalla i la podem canviar. Si ara només volem una de les dues finestres, el que hem de fer és fer-la ampliar-la fins que ocupa tota la pantalla. I en aquest moment ja tenim una altra vegada les dues aplicacions independents. D'acord? Ara ja podem canviar d'una a l'altra sense cap tipus de problema.